Al voltant del Canigó, l'explotació dels jaciments de ferro data probablement de l'antiguitat. Durant l'edat mitjana, l'activitat metal·lúrgica va marcar profundament el territori fins a la toponímia. Segons el cens del geògraf Joan Becat, on pot veure aquí l'omnipresència de la paraula farga al cadastre, sobretot a les comarques del Conflent i del Vallespí. A partir de la Revolució Francesa, els recursos del subsol passen a ser propietat de l'Estat i la seva explotació requereix l'obtenció d'una concessió minera. L'explotació del ferro, fins ara tradicional, s'accelera i s'industrialitza. Entre les mines del massís del Canigó destaca la colònia de la Pinosa, construïda a 1.350 metres d'altitud damunt del poble de Vallmanya. Diuen que hi ha hagut 6.000 tones que han fet pujar aquí, de ferro, de fusta, de ciment. Per treure el mineral hi havia tres travesbancs, doncs galeries planeres per treure el mineral. Hi havia una tremuja aquí i després, per traslladar el mineral fins a les vagonetes del cable, després aquest cable anava fins a Rapaluna, allà hi havia el tren que arribava, carregaven el tren, aquest tren feia 12 quilòmetres dins la muntanya, 12 quilòmetres quasi bé planers, doncs hi ha hagut un treball espantós dels obrers per obrir aquest camí, i després hi havia tornat un telefèric que baixava fins al Bany d'Arla, d'un rodal que se'n diu la Reduta, a Formentera, per damunt de Montboló. Les instal·lacions colossals de la Pinosa marquen un gran canvi. Abans del 1900, el conjunt de les etapes de la producció metal·lúrgica es feia in situ. L'extracció, la transformació del mineral en ferro i la producció d'objectes acabats. A partir del segle XX, el mineral extret és exportat. Les condicions de treball eren difícils, per bé que els obrers de la Pinosa haguessin vist arribar els primers martells pneumàtics. Treballaven 10 hores al dia abans d'obtenir la jornada de 8 hores arran d'una vaga al 1919. Va durar de 1906 fins a 1931, amb la període de la guerra de 14. Els minaires francesos eren tots al front. Doncs ha calgut fer venir aquí força gent, doncs hi havia nord-africans, hi havia espanyols, hi havia catalans del sud i fins i tot xinesos. Hi havia un contracte durant la guerra amb l'estat francès per fer venir xinesos a treballar a la plaça dels homes que eren al front. I a més, hi havia els minaires dels pobles de Vallmanya, de Vallestavi, de la Bastida, de Sant Marçal, tot això venia aquí, fins i tot de Cortsaví, en fi, eren allotjats aquí, tenien un edifici que era un dormitori, podien ser un centenar a dormir aquí, i l'explotació funcionava tot l'any. El mineral extret de les mines de la Pinosa és de gran qualitat. Malgrat això, la gran despesa de les obres aviat amenaça les finances de la concessió. La Primera Guerra Mundial i més tard la crisi financera del 1929 obliguen a parar l'activitat al 1931. Pocs anys més tard, la Pinosa esdevé l'escenari d'un capítol important de la Segona Guerra Mundial a casa nostra. L'estiu del 1944, després del desembarcament a Normandia, els combats entre la resistència i les forces d'ocupació alemanyes s'intensifiquen. Al voltant del Canigó, la resistència és particularment activa. L'agrupació de guerrillers espanyols i el maquis Henri Barbussa s'ajunten. La Pinosa és l'escenari d'una batalla que serà fatal per una de les figures de la resistència catalana, Julien Panchaud. A un moment donat, com que molestava molt l'armada alemanya i la milícia, aquests han decidit de pujar aquí per suprimir tot això. I hem començat per el primer d'agost de 44, de cremar tot Vallmanya,
La gent de Balmanya han tingut la sort de salvar 4 grans que van pensar que la llur edat els salvaria i no, van ser torturats i matats allà, però la majoria de la població de Balmanya va poder fugir per la muntanya. Donc van cremar Balmanya i després van venir aquí, doncs hi havia soldats i milicians que venien de Vallestavi, fins de Vinçà, Vallestavi, tot això, per la carretera, d'altres de la Bastida, d'altres de Cortsaví i Batera i d'altres encara de Portalets. Donc tot era tancat. I eren a un contra 10 almenys, i donc la resistència era massa difícil. En Julien Panxó ha tingut una grossa ferida al coll de la Cirera, que és per damunt de la Pinosa. Mirava d'aturar els alemanys allà, però se va fer ferir. I d'aquí el van arrossegar fins al corn de la cantina, aquí, i va ser supliciat i matat aquí. Avui propietat del sindicat mixt del Canigó, la Pinosa és catalogada com a monument històric. El projecte de preservació i de valorització d'aquest espai ja pren forma amb l'objectiu d'aturar la degradació dels bâtiments per protegir el lloc i crear un circuit de visita autònom amb un gabinet de curiositats d'objectes trobats, una maqueta en 3 dimensions de la colònia minera i la creació d'un espai de memòria dedicat a Julien Panxó.